per calçar-nos un esquís de fondos i evitar el caure, el que començaríem és com a fer una petita adaptació al material, buscant una zona fàcil. Aleshores, posaríem un esquí, faríem un parell de passos per anar a veure una mica què és el lliscament. Un cop vist el que és el lliscament, treballaríem la zona del agarre, trepitjant fora d'esquí. I un cop vist aquests dos passos inicials, ja podríem calçar els dos esquís.